Ens trobem a les portes d'un canvi de temps que arribarà aquest final de setmana. La baixa del sud-oest de la península s'anirà reincorporant a la circulació general i de cara a divendres ens creuarà per sobre. Però és que, a més, hi ha un embussament d'aire fred que s'està despenjant i de cara al cap de setmana també el tindrem ben a prop de casa nostra. Demà al matí el dia començarà amb alguna boirina matinal i algun interval de núvol baix al litoral sud i també al prelitoral i algun punt de l'interior. Però de cara a mig matí el sol ja serà ben present a bona part del país. A partir del migdia, però, aquest sol s'anirà canviant per nuvolades que començaran a aparèixer al prelitoral i també a la meitat nord del país, que no s'espera que vagi associada a precipitació, però que sí que deixarà algun ruixat al sector occidental del Pirineu. A més, la presència de núvols anirà augmentant a l'oest del país de cara al final del dia. La jornada en general serà molt calorosa, a ponent s'arribaran als 40 graus i també se superaran en algun punt de manera molt local als 41. A més, els 37 seran molt generals a tot l'interior i també s'assolirà algun 38. A més, al litoral també la temperatura es mantindrà molt elevada. És per això que des del Servei Meteorològic de Catalunya s'ha emès un avís de calor que és força extens. Dijous la jornada serà més tranquil·la perquè no s'espera precipitació, no es descarta algun ruixat aïllat a algun punt del Pirineu, però en general els protagonistes seran els núvols que seran molt presents a bona part del territori. I llavors ja sí que ens trobarem a les portes del canvi de temps que arriba divendres i ens afectarà amb episodis de precipitació que seran força generalitzats i a més aniran acompanyats d'una baixada de la temperatura que fa dies que esperem i que farà que la temperatura es trobi sobre els valors que tocaria en aquesta època de l'any. Això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.